Balbi Supermercats vol avançar amb el seu projecte d'autoconsum fotovoltaic. Ara el supermercat Espar de Sant Joan les Fonts ha instal·lat fins a 185 plaques fotovoltaiques de 405 watts cadascuna, que donen una potència de 75 kW. Amb això es vol garantir un estalvi del 65% del consum energètic i reduir les emissions de CO2 anuals. Vam començar amb el supermercat a Bordils i ara hem fet aquest de Sant Joan les Fonts, i és la intenció de l'empresa, doncs, avançant cap a aquest model, doncs, d'estalvi fotovoltaic. Sí que és veritat que ja fa temps que comencem amb aquesta campanya d'estalvi energètic en general. Hem canviat de les nostres instal·lacions tots els llums cap a llum LED, després totes aquelles neveres i congeladors que tenen, doncs, les portes transparents, les hem anat adaptant cap a un estalvi energètic, tancades perquè no gastin tant, i és aquesta la intenció de la nostra empresa. És un projecte amb el qual l'empresa s'ha proposat obtenir objectius a llarg termini. Els primers passos serien, pel que fa a una empresa, doncs, rebaixar aquesta factura de la llum, aquest estalvi energètic, doncs, que anem fent amb aquests llargs passos, però també amb la intenció, doncs, que en un futur mirar cap al nostre medi ambient, que és el que ens pertany a tots de fer. El supermercat Espar de Sant Joan les Fonts, de més de 500 metres quadrats, està ubicat al centre del poble,